model que tenia aquí només pot fer 360 graus, en realitat un aerogenerador pot fer 3 voltes cap a un costat i 3 voltes cap a l'altre. No pot fer més voltes perquè la taula que tu té dintre es faria molt bé o es trencaria o es faria molt bé. Aquest és la còpia d'un aerogenerador que està a Culladetes, que és l'Ecocent, i la marca és Alstom, que per ara és el més potent de Catalunya perquè pot arribar a generar 3 megawatts.